I al Parlament ha arribat avui el decret llei que regula els VTCs a les Balears, els vehicles de lloguer en conductor. Anem en directe a la Cambra Autonòmica, Montserrat del Rivera. Montserrat, bon dia, endavant. El Parlament validarà el decret llei sobre l'explotació del lloguer de vehicles amb conductor amb els vots a favor de tots els grups, amb l'excepció de Ciutadans, que hi votarà en contra. El líder de la formació taronja, Xavier Pericay, argumenta que hi ha articles que podrien incórrer en inconstitucionalitats per, segons ell, atemptar contra la llibertat d'empresa i la llibertat de circulació dins l'Estat. Pericay es refereix principalment a que el govern hagi fixat que s'haurà de contractar els vehicles amb conductor amb un mínim de mitja hora d'antelació. Per contra, el conseller de Mobilitat, Marc Pons, defensa que aquest decret ha sortit endavant amb l'acord del sector del taxi i també el del vehicle amb conductor. També ha explicat que per cada 13 llicències de taxi es donarà una llicència de vehicle amb conductor que no podran circular a la casa de clients i que totes les empreses són de les Balears. Tenim seriosos indicis que aquest decret és un decret que conté parts, articles, que són inconstitucionals. Que són inconstitucionals perquè van contra la llibertat d'empresa, perquè van també en contra del que és el lliure moviment, diguem, dintre de lo que és l'Estat. Des govern de les Illes Balears el que ha fet ha estat fer de mediador amb aquests dos sectors, ha tingut la capacitat de poder trobar acords entre ells dos i aquests acords es trasllada i es eleva en rang de llei, siguin rebutjats per una formació política. Crec que és una mala praxis aquesta i, més a més, si ho fas des d'una idea de l'absoluta liberalització sense cap tipus de regularització. Francina Armengol només ha hagut de respondre a tres preguntes de control, la que havia de formular el líder de l'oposició via el company ha decaigut per l'absència del portaveu. La diputada de Gent per Formentera, Sílvia Tur, s'ha queixat a la presidenta de les poques referències a l'illa que hi ha al nou RAPE. Trobava a faltar referència a la declaració d'obligació de servei públic de la línia de transport marítim entre Formentera i Península, que vostè sap que és una reivindicació llargament reclamada des de Formentera. Des de Crellell no marca totes les obligacions de servei públic que hi ha d'haver, això no n'exclou cap. Per tant, vol dir que se poden negociar obligacions de servei públic, evidentment també per transport marítim, sense cap mena de dubte. El popular Juan Manuel Lafuente ha demanat al govern pel referèndum que va dur a terme a la Universitat de les Illes Balears sobre monarquia i república i els ha acusat de voler traslladar el procés a Balears. Aquesta fuga de ruta només el que pot fer és el que ha fet a Catalunya. Mal a la societat de Balears, i no volem per Balears, és mal que han fet a Catalunya. L'article 140 parla de l'autonomia dels municipis. De veritat, vostè es pensa que nosaltres farem de guàrdies civils, o de guàrdies o de policies dels ajuntaments? Són sobirans. El PP ha reiterat que l'executiu ha de dur a terme una davallada impositiva per no perdre turistes. Després de la fira turística de Berlín, la formació manté que s'engana la ciutadania i el govern defensa que l'arribada d'alemany a les illes es mantindran xifres semblants a les de 2018. Cobram tres vegades més que no cobra Grècia i això minva la capacitat econòmica de moltíssimes famílies. Tenim un impost de turisme sostenible que deixem de cridar el mal temps, parlant d'entre 2 i 4 euros. Una sessió plenària en què Francina Armengol ha assegurat que l'executiu lluita per equiparar la indemnització per residència dels empleats públics de l'Estat a les illes amb la de Canàries.